El cabal que ha de tenir el riu Siurana el decidirà finalment de manera directa la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Així serà després que la 8a edició de la taula de Siurana-Riu de Canyes, celebrada aquest dijous a Tarragona, hagi acabat sense acord entre les parts implicades. Aquestes, comunitats de regants, grups ecologistes, institucions del Priorat i l'Agència Catalana de l'Aigua, tenien fins al proper dia 22 per a presentar una proposta conjunta a la Confederació, que s'havia compromès a incloure-la en el nou pla hidrològic. Damunt la taula hi havia la proposta de l'ACA, que contemplava un cabal ecològic que aniria entre els 50 i els 100 litres per segon, segons les èpoques de l'any. Una xifra que supera en molt els 20 actuals, més si tenim en compte que en l'època estival no s'arriba a aquesta xifra. A més, la Generalitat incluïa en la proposta una inversió en una nova planta d'aigua regenerada que ajudés a arribar a aquest cabal amb una inversió de 30 milions d'euros. Des del govern català lamenten no haver pogut arribar a un acord, ja que creuen que ara el projecte s'allargarà molt més en el temps. La proposta que teníem d'acord era que era la manera més ràpida, perquè ens posàvem a treballar des d'allà, era la manera més ràpida per aportar aquests cabals. Per tant, hi havia acord, nosaltres proposàvem aquest acord a la Che, la Che deia que si hi havia acord els acceptava directament i per tant a partir d'aquí doncs a començar a treballar. Que malgrat els terminis d'execució d'una obra d'aquest tipus són llargs, sí, però per arribar al final s'ha de començar a caminar i avui per nosaltres era el moment de començar a caminar. La principal oposició a l'acord ha arribat des dels grups ecologistes presents a la taula, GPEC i Plataforma pel Siurana. Creuen que la proposta feta per l'ACA és clarament insuficient i que segueix les pautes marcades pels regants i per la Confederació. L'única sortida que té l'ACA és agafar el cabal previst per la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que es diu Alepti, que ja estava previst. Per tant, tants temps de treball per arribar al capdavall a l'inici. No feien falta per res. No considerem que hi hagi ni sensibilitat per l'espai natural, ni pel Priorat, ni pel riu. Tot i aquesta manca de consens, des de la Generalitat s'aposta per continuar amb la taula, ja que creuen que encara pot ser beneficiosa pel futur del riu.